Senyores i senyors, avui toca el hater de la setmana. I això que este matí ens heu pillat així, analitzant una entrevista en el conseller, en Vicente Barrera, que diu, queremos una cultura blanca. Una cultura... I diu, això què és? Això què és? El Ku Klux Klan valenciano? Això què és? Supremacismo blanco valenciano? Bé, això ja ho analitzarem, perquè este és el hater per excel·lència, no? El Barrera. Però avui, a veure, vos oferim un... Això que mos passa, que tenim molta cosa de haters, i tireu-mos una maneta, per favor, vale? Perquè n'hi ha uno que quasi és propaganda. N'hi ha uno que diu risa fàcil i barat. Que dius, pues això, pues què més vols, hòstia, moniato, risa fàcil i barat, hòstia, baratet de risa. Per això podeu vindre este divendres on tinguem, que actuem a l'Echegaray, i ahí teniu risa fàcil i barat, hòstia, encara queden entrades, vale? Mira, la primera fila, no sé per què, està a partir de la segona, la primera fila encara n'hi ha lloc, eh? Que no patiu, hòstia, que no mossegue, que no baixe, que no passa res, eh? Vinga, risa fàcil i barat, mos ha encantat. Este realment no és un hater, és un col·lega, no? Bueno, tenim un altre que és una cosa personal, perquè diu, atenció, jo he vist a Xavi comprant en el Mercadona de picanya. Prendes, prendes. Quin disgust per als consumiceros. Quin disgust. Anem a veure. Lo de picanya mos fa gràcia, anem a dir-ho públicament. Amic, a més un tio, és una persona que és molt recurrent. Ell diverses voltes diu que m'ha vist en Mercadona. L'he vist en Mercadona. Ei, l'he vist en Mercadona. Pues sí, vaig a Mercadona. Anem a veure. El guacamole, les pipes aigua sal i els pistachos. Insuperable, no puc, de veres, ho confesse, no puc, m'agraden molt les pipes a ull i a sal. Aneu a un altre lloc a comprar pipes, fill de putes. No, pipes a ull i a sal m'agraden molt de Mercadona. I a més vaig a dir-li a la persona esta, que jo ja fa molts anys feia un personatge molt xulo que es deia la pesca Maribel, la pescatera de Mercadona. I això a la gent li va agradar molt, la pescatera de Mercadona, per l'amor de Déu, hòstia. Que per cert, podríem dir-li a Juan Roig que ja mos donara una paqueta. Perquè li fem propaganda, vale? Juan Roig, una pagueta, vale? Un cànon, això, tipus SGAE, vale? Cada volta que diem Mercadona, pam, que mos pague. Bé, i és això, de tota manera, l'home este, que ho diu moltes voltes, que està ahí, vem mos entrar a Mercadona, si estàs en el bar d'enfront, fent-te cafè, i em veus entrar, hòstia, dime algo, jo en seguida vaig i mos fem un cafè, saluda, hòstia, saluda, i ja està. El de Mercadona mos agrada molt, i ja volem acabar esta secció. Tireu-me avui una maneta, a veure quin vos agrada més, perquè n'hi ha uno que és com un resum de molts haters, un resum de moltes etapes de haters, no? És esta cosa que està com mig mal escrit, sense comes, però diu moltes coses, a veure si vos agrada. Diu, canvia un poquet, Xavi, canvia un poquet, home. Canvia un poquet, Xavi, canvia un poquet, home. Clava't en els teus també, i en l'islam o els judíos, a veure com quedes. Un clàssic. El clavar-te en rus, la Rita, el clero, ja està desfasat. Tens banda ampla en la Mònica i l'exhome. Altra volta, l'exhome de Mònica. L'exhome de Mònica, altra. Els judíos, l'islam. Ho diu tot, eh? La rus, la Rita, i en la Montero i la Belarra. Sí, senyor, la Montero i la Belarra també. Que xulo, però si te claves en estos, ja te desterren. Ai, bandido, m'encanta el final, ai, bandido. Li ha faltat los eres d'Andalucía. Senyores i senyors, i això és un mare magnum de haters que m'agrada molt, més personals, més, no sé, més interessants. Així que ajudeu-me, tirem-nos una maneta al hater de la setmana i veniu on tinguem el divendres.